Resulta que tots els homes de Mont-real estan enamorats de la Susanna. I totes les dones de Mont-real estan enamorades precisament del marit de la Susanna. Fan tan bona parella que l'única forma d'endur-te la Susanna al llit és fer-ho a través del pensament. Susanna se t'emporta riu avall a casa seua, on els vots mai arriben, on vols passar la nit, tot i saber que està mig boja i és per això que estàs aquí. Ella et convida a prendre un te amb mandarines de la Xina i quan vols declarar-li que no tens amor per donar-li, ella et pren entre els seus braços i deixa que el riu proclami que sempre la desitjaràs. I vols viatjar amb ella, vols viatjar cegues, sabent que pots confiar-hi perquè has acariciat el seu cos tan perfecte amb el pensament. Ara la Susanna et pren la mà i se t'emporta riu amunt d'oposats draps i plomes trets de l'exèrcit de salvació, i mentre el sol cau com la mel sobre la Mare de Déu del port, t'assenyala on ella mira entre escombraries i flors. Hi ha un heroi entre les algues i nens que pel matí treuen el cap buscant afecte i que romandran així per sempre mentre la Susanna segueixi mirant-se al mirall. I vols viatjar amb ella, vols viatjar cegues, sabent que pots confiar-hi perquè has acariciat el seu cos tan perfecte amb el pensament.